amigues i amics. Benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Dicònex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial, que vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. En podcasts anteriors hem vist la importància de saber de quin tema volem parlar quan escrivim un relat, quin és el seu argument, i també van donar unes pautes clàssiques per a desenvolupar la trama, recordeu, plantejament, nus i desenllaç. També sabem que la trama és el nucli del relat. És allà on els protagonistes o els personatges es mouen i evolucionen, on els personatges, aquelles persones que han creat, són felices o han de superar les dificultats de la vida. Però ara, un oient del nostre podcast ens ha escrit el següent. Diu, quan estic planificant la trama, em costa trobar un conflicte, no tinc clar el concepte de conflicte. Em podries aclarar això, Josep Lluís? Moltes gràcies, Joan, per la teva consulta. Vegem, efectivament, el conflicte és el nucli d'una història. Si no hi ha conflicte, el nostre relat no tindrà cap tipus d'interès. Perquè una història funcioni, ha d'haver sempre ha d'haver un conflicte. A més, si no plantegem un conflicte que enganxi al lector, difícilment la nostra història tindrà interès per a aquelles persones que ens estan llegint. Podríem dir, què és el conflicte literari? El conflicte és una lluita entre dues forces oposades, el bé i el mal, el bo i el dolent, el detectiu i el criminal, etc. O altres maneres de conflicte, ja ho mirarem, ja ho estudiarem. La lluita del protagonista per vèncer el conflicte ens proporcionarà una tensió que farà que el lector tingui interès en avançar la narració. Ho he dit moltes vegades, sense conflicte no hi ha història. Podem presentar el conflicte d'una manera o d'una altra, com vulguem, però sempre el protagonista ha de superar un problema. Si no hi ha aquesta tensió, el lector no aguantarà el nostre escrit. En el desenvolupament de la trama hem de plantejar ben aviat un problema, un conflicte que el protagonista ha de superar. Aquest conflicte, és el nucli de la nostra història. Quan nosaltres fem el plantejament del nostre escrit, hem d'exposar ben aviat el conflicte. És a dir, quan dic exposar amb totes les vísceres nostres, és perquè hem de sentir la perplexitat, el patiment del protagonista davant del problema que se l'ha plantejat. Hem de sentir amb ell la por, la desgana a resoldre el problema, però també l'amenaça si no s'enfronta, etc. Si el nostre protagonista té davant seu quelcom que ha de superar necessàriament, segurament atraparem el lector. En tenir clar un conflicte, el nus de la nostra trama ens anirà explicant què fa el protagonista per resoldre el conflicte. Aquí ens hauràs de parlar del seu caràcter, de la manera com actua, de les seves estratègies, de les seves motivacions i valors, de les seves debilitats, etc. Aquí t'ajudaran tots els trets que has descrit en les fitxes, quan has descrit els teus personatges, tots aquests elements els utilitzaràs perquè el protagonista s'enfronti amb aquest problema. Escoltem què ens diu sobre el conflicte un autor experimentat com és Albert Costas, del col·lectiu Novel·listes Independents de Catalunya. Hola, Josep Lluís i companys del podcast. Com tu dius, en una obra literària, la història i més en concret el conflicte és la part central. Jo el compararia al plat principal d'un àpat,
té que ser contundent i que sorprengui, sacsejant el lector fortament i acompanyar-lo o servir-lo amb un cúmul de petits detalls. Jo acostumo a observar molt el meu entorn, les persones, com es comporten, com interactuen entre elles. Un fet puntual o que en principi et pot semblar banal et pot conduir al desenvolupament d'un bon conflicte. I també tenir molt clar què vols explicar. Jo he anat triant temes per les meves novel·les, la capacitat que tenim tots per ser dolents, la mentida, l'obsessió i després sorgeix el conflicte. Aquest pot ser des d'un cataclisme mundial amb el perill de destrucció de tot el planeta, sent molt exagerat, o com en un llibre que vaig llegir fa temps i que per sorpresa meva el conflicte es basava en discutir durant tota una nit i al llarg de 600 pàgines qui era l'adequat per ser anomenat noble al matí següent. Per tant, el vano de conflictes que tenim davant nostre és infinit. A l'oient que va participar preguntant com podia trobar un bon conflicte, jo li diria que estés molt atent a tot el que l'envolta, que noti les petites situacions en què es pot trobar en el dia a dia, que dibuixi diagrames amb poques paraules i que si es queda a mitges no passa res. De sobte i per sorpresa li sorgirà un conflicte sobre el que treballar en el moment més inesperat. També és important que s'acostuma a combinar diferents conflictes en una mateixa història o llibre. El principal i, entre cometes, alguns de secundaris, que enforteixen els lligams entre els personatges o et poden ajudar a conduir el lector fent-lo dubtar del desenllaç i, per tant, mantenir-lo en alerta fins al final. Una conegudíssima escriptora amb aquesta habilitat portada a l'excel·lent i bona mestra seria per a mi l'Agatha Christie, coneguda per tots. Sense voler fer de cada història una obra monumental, sap crear conflictes del dia a dia. I sobretot, llegir i llegir molt. No podem resignar-nos a no llegir i saber crear conflictes alhora, perquè sempre és un gran aprenentatge conèixer el treball i tècniques dels companys. Resumint, per a mi cal recordar aquestes dues claus. Els conflictes són infinits i, per tant, no cal tenir por a no trobar-ne un i sorgeixen tant de l'esforç de pensar-hi com de qualsevol detall nimi que et portarà a una gran història. Moltes gràcies, Albert Costas, un magnífic escriptor, per la teva aportació. Com diu l'Albert, hi ha infinits conflictes que podem fer anar en les nostres històries. Podem fer anar conflictes interns, que és aquella lluita del personatge amb els seus desitjos o creences que són oposades. Dins seu té un dilema, un conflicte, i la resolució d'aquest dilema, d'aquest conflicte, és el que impulsa el seu desenvolupament com a personatge. També hi ha el conflicte extern, que afronta un personatge amb alguna cosa o amb algú. Algú s'interposa en el camí de les motivacions d'un personatge i es creen una tensió que intenta assolir els seus objectius. Si som capaços d'incloure tant el conflicte intern com l'extern, com diu l'Albert, escriurem una bona història, perquè la vida sempre inclou a tots dos conflictes. Però anem a veure com podem crear un conflicte. I amb això responem a la pregunta que ens feia el Joan en el nostre correu tallerediconex@gmail.com. Per què hi ha un conflicte? Un conflicte per al teu protagonista necessitaràs forces antagòniques, és a dir, que treballin en contra. Pot ser el malvat, que s'oposa al desig principal del teu personatge, però no han de ser necessàriament persones. El conflicte pot ser qualsevol element que s'oposi o que frustri els interessos del protagonista. Hem de tenir en compte que com més fortes siguin les forces oposades, quan més lluita hi hagi,
més haurà de treballar el nostre personatge i, per tant, serà més desenvolupat i per això mateix serà també més atractiu per lector. En qualsevol cas, el conflicte s'ha d'adaptar al principal desig del nostre protagonista. És a dir, què desitja el meu protagonista? A què aspira? Quines són les seves metes? Quins són els seus objectius? Llavors això, si ho tenim clar, la contrària ja sabem quina és posar-li dificultats perquè llavors li costi complir els seus objectius. Per tant, una vegada sapiguem els seus objectius, les seves metes, allò que aspira, hem de pensar en tots els entrebancs haguts i per haver, tot el que sigui possible per fer-li la vida impossible al personatge. En la meva, si em perdoneu parlar de la meva novel·la El darrer brot d'alzina, veureu que el personatge s'enfronta a diversos inconvenients, a diversos conflictes per obtenir, per aconseguir complir la promesa que li va fer al pare, etc., que seria la seva motivació vital, el seu objectiu en aquesta vida. A més, aquesta lluita ha d'augmentar, no argumentar només, sinó augmentar en el temps, perquè si no perdrem l'interès del lector. Per tant, hem de tenir molt clar que per un conflicte se'n necessiten 2 o més elements per crear aquest problema. El conflicte que triïs per enfrontar els teus personatges tindrà un efecte significatiu en el tipus d'història que expliquis, sigui de detectius o sigui d'un altre tema. D'altra banda, pots incloure múltiples tipus de conflictes, com s'ha dit l'Albert, però n'hi ha un sol conflicte que ha de ser el principal. En qualsevol cas, hem de recordar que sense conflicte no hi ha història. Recordem allò de que les bones notícies no són notícia. Les persones som així, ens atrauen els conflictes. Fins i tot alguns diuen que el bo és el morbo. I el morbo de la nostra novel·la és el conflicte. Si no hi ha conflicte, el nostre escrit serà una bellíssima descripció d'això o d'allò, un quadre magnífic, però no interessarà a ningú. El nostre llibre caurà de les mans del lector. En un altre podcast parlarem de les diferents tipus o menes de conflictes que podem fer anar en els nostres escrits. Però de moment vull que tingueu molt clar que sense conflicte no hi ha història. I quan més interessant sigui el conflicte, quan més interessant sigui la lluita del nostre protagonista per vèncer, per solucionar aquell conflicte, més interessant serà la nostra història. Per tant, si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Dicònex, us aniré donant les meves recomanacions i reflexions per tal d'intentar millorar la vostra escriptura. Em podeu enviar els vostres dubtes o qüestions, com fan alguns, que les anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al taller d'escriptura al correu tallerediconics@gmail.com. Us desitjo bona escriptura, companys.